I, Carles, què t'ha sorprès d'aquesta presa de possessió de Joe Biden? Hem vist a Jennifer López, no sé si l'has escoltat fins i tot, hem vist a Lady Gaga, que ha interpretat l'himne abans de començar, que per cert ho ha fet francament bé, i no sé què n'opines de l'outfit que ha portat avui Lady Gaga, no sé si ho podem veure. Fem així tal qual a través del mòbil. És dels Jocs de la Fam, totalment. Dels Jocs de la Fam, exacte. Mira, fixeu-vos. Lady Gaga, que ja va interpretar l'himne a la Super Bowl del 2016. Sí, que no és fàcil, perquè és pressió i és entonar en un entorn que no és normalment el que seria el d'un concert. Què més t'ha sorprès? Bueno, a mi el que més m'ha sorprès és el fet que hi hagin 25.000 militars desplegats a Washington, que són més els que hi ha ara mateix a Afganistan o a l'Iraq, i això és una metàfora de la situació en la que està als Estats Units. Òbviament, amb tota aquesta celebració es vol que sigui un dia de celebració, valgui la redundància, de la democràcia, però no podem evitar pensar en el rerefons d'aquesta inauguració, que és el fet que el president sortint no ha acceptat la derrota, en l'últim discurs televisat segueix insistint en que hi ha hagut un frau i òbviament, hi ha una amenaça latent sobre els Estats Units, si no, no hi hauria aquest desplegament militar sobre Washington. O sigui, hi ha una gran alarma, sobretot és important, com diu el Xavi, el fet que l'adeu de Trump suposa un cop dur per l'extrema dreta global, però això no vol dir que desaparegui. L'han votat 74 milions de persones i aquestes 74 milions de persones segueixen allà i segueixen sent un públic que creu en aquest frau, perquè hi havia un 75% dels republicans que encara confiaven en Trump. Així que als Estats Units està erosionat totalment. Un Donald Trump que no ha assistit a la presa de possessió del seu successor, una cosa totalment anòmala als Estats Units. No estàvem acostumats a veure aquella imatge del president sortint pujant a l'helicòpter per després anar a l'Air Force One, i que a més ha fet un discurs on ja ha advertit que tornarà. Sí, tornarà. No he dit de quina manera, i a més, encara que ho digués, no ens ho creuríem perquè ell sempre es reinventa cada dia que passa. És una qüestió d'un personatge que inclús psicòlegs i psiquiatres han dit que té un gran narcisisme, no? I avui li farà molt mal, ara ho deia l'Edgar, no? Que Lady Gaga cantant l'himne nacional dels Estats Units. Després una subsecretària de Salut que és una dona transgènere. És a dir, tot això trenca. I la poesia, que això és un to, diguem-ne, que aquí ens estranya, no? És a dir, que es llegeixi poesia en el que és el dia de la inauguració, el dia de la presa de possessió. Jo vull reivindicar aquí els poemes i la poesia. I en aquest cas, una dona afroamericana, la més jove que crec que en tota la història dels Estats Units ha llegit aquesta poesia. Doncs, clar, això trenca totalment i, clar, tornarà. Bé, de moment no ha pogut encara tornar allò que és també estrella al vostre programa, aquí al nostre programa en línia. No ha tornat a les xarxes socials. Què farà el dia que pugui tornar a Twitter, a Facebook? El dia que torni... No cridem amb el temps, És perillós perquè torna demà a Facebook. Torna demà a Facebook? Explica'ns això, Carles. La suspensió de Facebook era només temporal per l'intent d'insurrecció, el cop d'estat, que va haver-hi el dia 6 de gener, i llavors Zuckerberg, Facebook, va decidir suspendre el compte, però era de forma temporal, només per 2 setmanes. Així que demà, a partir de demà, el compte de Facebook de Trump ja està actiu i, per tant, pot seguir difonent totes les teories. Carles, jo sé que s'ho perdrà segur. Aquestes mentides han estat a les xarxes socials, de les quals ell s'ha valgut des del principi. Al començament el van enaltir. No sé, Carles, si creus que després, fent-lo fora, han demostrat qui mana realment. Les tecnològiques? Sabíem des d'un principi que les tecnològiques tenen aquest poder, bàsicament perquè la llei als Estats Units els hi confereix el fet que són empreses privades i tenen una normativa. Llavors, tu quan entres a aquestes xarxes socials, tu acceptes les polítiques. Si violes aquestes polítiques, estàs fora. Òbviament, elles estan obligades a retirar tot el contingut que sigui considerat il·legal, criminal, però també tenen dret a no ser neutrals i eliminar allò que no té per què ser il·legal, com és la desinformació en temes del Covid, per exemple. Això no és legal, però ho poden retirar perquè tenen aquestes polítiques que els ho permeten. El que passa que Trump durant anys ha violat aquestes normes, però les plataformes no el suspenien el compte perquè entenien que el ser un personatge públic era de rellevància mediàtica, el que deia, encara que es dediqués a amplificar conspiracions antisemites, supremacistes blanques, etc. Llavors aquí hi ha una situació que és una mica ridícula, que és la de Trump i també l'extrema dreta global, venent-se com a víctimes d'una censura de les plataformes digitals, quan les plataformes digitals han sigut un instrument perfecte i que ha sigut una revolució comunicativa per part de Trump. Ha sapigut instrumentalitzar Twitter i Facebook, per exemple, fins a punts perversos per comunicar-se directament amb la seva base electoral i esquivar constantment l'escrutini dels periodistes. Així que
Ara el que estan fent les plataformes és començar una nova era de regulació, que en Biden a priori pot anar més endavant i que també obre interrogants sobre quin és el poder excessiu que tenen les plataformes. Sí, que també les ha fet reflexionar, no, Trump, en aquest sentit, perquè s'han trobat el que s'han trobat i han hagut de canviar segons quines polítiques per prevenir el que pot passar més endavant amb altres candidats o amb altres figures rellevants que puguin utilitzar malament les xarxes. Crec que el problema ha sigut més que per Trump, perquè Trump ja els anava bé moltes d'aquestes plataformes, perquè en el fons Trump és estrident, Trump és polèmic i per tant tot el contingut que crea allà, quan més polèmic, més atracció genera i les plataformes volen que estiguem dins. De fet, Twitter, YouTube, Facebook, totes aquestes plataformes s'ha demostrat una vegada i una altra que els seus algoritmes el que fan és incentivar el contingut extremista i en aquest sentit Trump els hi anava a la mar de bé. El que sí que veiem ara és que la pressió social i el fet que aquestes plataformes hagin fet proliferar teories de la conspiració que abans estaven en els marges d'internet i a través de Trump han passat a ser acceptades per part del públic, no majoritaris, segueixen una minoria, però és una minoria suficientment important com per assaltar la seu de la democràcia dels Estats Units, doncs aquí ja s'han vist obligades a començar a prendre certes mesures. S'ha de dir que aquestes mesures les estan prenent i ho han començat a fer en el moment en què Trump ja era perdedor de les eleccions. Per tant, ja sabien que anava una administració nova i han començat a prendre mesures en aquest sentit. No sabem què hauríem fet si Trump hagués guanyat. Potser s'haurien quedat igual. Carles, i molt breument, quin pronòstic fas tu d'aquests propers 4 anys? Bueno, serà una presidència, crec que tindrà més facilitats de les que hauria pensat, sobretot perquè va acabar conquerint els escons que li feien falta al Senat per tenir majoria i podrà tenir les mans menys lligades a l'hora d'aprovar legislació que sigui ambiciosa. Tot i això, les majories demòcrates no són molt amples, amb la qual s'haurà de negociar fins al fons. Però sí que ens esperen uns anys, sembla, més tranquils, almenys des de la presidència. Des de l'oposició poden venir totalment foscos. Clar, pot passar de tot. Moltíssimes gràcies a tots dos. Que vagi molt bé, ho anirem veient.